esperar temps, després de tot això. A veure, jo soc Rosalia, vinc una mica en representació de dones llibertàries de CGT, som un grup de dones militants de CGT, que en diferents moments, fa molts anys, doncs, han anat organitzant-nos, a moments apareixent, desapareixent, però sempre una mica doncs, amb la línia, i ara arrel del 8 de març doncs, hem tornat a reviure com a grup de dones llibertàries. Vale? Llavors, una mica quan a mi em va enganyar, com sempre, a l'Emili, doncs, de fer aquesta xerrada, jo és que m'he senyit al que em deia el títol que diu Relacions i posicionament del sindicalisme revolucionari en els moments socials. Jo no vinc aquí a parlar de mi llibre, sinó una mica explicar tot això, no? Llavors, jo em llegia l'altre dia, doncs, això, precisament a partir del Congrés de 1900, del Congrés de Sants, i després el Quim ha fet també una lectura, clar, amb el Congrés de Sants aquest de 1918, diu si, bueno, si partim d'aquí, es van aprovar la necessitat de la sindicació de les dones treballadores. Tu has afegit quan diu la mujer debe tener los mismos derechos que los hombres, etcétera, ho va dir un senyor que ara no recordo, i rellegint ara mentre estàvem parlant altres companyes, casualment, que això no ho ha dit ningú, tots els delegats d'aquell Congrés de Sants van ser tot homes. No hi havia ni una sola dona. Això sí, un discurs que he tingut temps d'escriure en què deia, mujeres, nosotros, que somos una fuerza consciente y responsable, os decimos que tenéis los mismos derechos, las mismas necesidades que los hombres. Mujeres, luchad. Llavors, jo aquí, en aquests moments en què entenem potser el feminisme d'una altra manera, que els homes, que eren els únics, que eren en aquell moment delegats en aquest congrés, aquesta frase a mi m'ha deixat molt d'allò, eh? Nosotros que somos la fuerza consciente y responsable os decimos. No sé si els teníem que donar les gràcies o, no ho sé, o pensar que potser les dones en aquell moment, o en aquest, no? Perquè encara os decimos que, i sempre hi ha algú, algun home, que ens ha de dir, quan no és la Iglesia, bueno, no vull entrar en valoracions. Nosaltres entenem el feminisme no com un moviment social, sinó com una forma de viure. El feminisme no és un moviment social que s'ha posat de moda ara amb el tema del 8M, sinó que és una manera de viure la vida. El feminisme és una passada de viure de manera global i transversal a la vida. S'ha d'entendre des d'una vessant social i personal, no només laboral. A l'hora de... El que passa és que aquí tenim un problema. Un problema si quan jo he mirat de quina manera, no? De quina manera el feminisme enfronta el sindicalisme revolucionari, quin paper està tenint no el feminisme amb el sindicalisme revolucionari, sinó el sindicalisme revolucionari envers del feminisme. De veritat, el sindicalisme revolucionari es creu el feminisme? De veritat? I és una pregunta que llenço, no? Per molt que ara diem, hem estat amb el 8M, no? Hem sortit al carrer, el sindicalisme revolucionari, no sé, jo m'ho crec, eh? Jo m'ho crec, estic amb un sindicat revolucionari, jo fa molts anys que milito primer a la CNT, tot el que deies tu del Rigolta i tot això, mare meva, s'ha empatejat fa molts anys. Però aquesta mancança de sentir-se feminista, de veritat, jo encara em falta moltíssim, moltíssim. O sigui, jo quan he fet totes les lluites més feministes ha sigut de la mà de les companyes del moviment feminista, perquè jo m'he sentit com ara, per exemple, arrel de que hem tingut i s'acabara l'exposició de mujeres anarquistes en la Revolució Espanyola, que l'hem estat tenint aquí a Catalunya durant 3 mesos, i hem anat passant el documental d'Indomables, sento com deien a les mujeres libres, la nostra pròpia organització no ens està recolzant. Estem començant, a veure, estem començant per què? Perquè tenim, evidentment, dones que ens estem sortint al carrer i estem lluitant i estem dient aquí estem nosaltres i volem que se'ns reconeixi. Però reconeixes en un sector, el sindicalisme revolucionari,
li costa molt encara que aprendre i que situar-se i dir-se feminista. Nosaltres, que la majoria de dones que estem aquí, quan elles parlàvem, estem moltes, i jo en concret també, som del sector educatiu. Amb el sector educatiu hem passat ja una mica més enllà, ja no diem que volem una coeducació, sinó que volem una educació feminista. És anar més enllà del que havíem lluitat fa anys, que això ja era un gran què. Ara ja estem per aconseguir una educació feminista, per poder educar els nostres nois i noies, els nostres fills i filles, els nostres nets i netes, amb un feminisme. I volem que aquestes noies, aquestes dones joves, i els homes joves també, i tota la societat, entengui que volem educar amb un feminisme. Llavors, una de les coses que es deia al Congrés de Sants era això, doncs, que les apropar la necessitat de sindicat a les dones. Si nosaltres ens posem a analitzar en qualsevol sindicat, però bueno, és igual, ens centrarem a CGT, que són els que... Quantes dones n'hi ha militants? I no dic ensenyament, que és un sector que evidentment està feminitzat i al tant per cent, però quantes dones o quantes dones ja no ocupen càrrecs? No ho sé, en el nostre confederal de Catalunya, perdoneu-me, la de gènere i punto. Ah, bueno, no, perdó, i jurídica, perdó. Dos dones enfront de molts, no? Eh? Ah, vale, perdó, mira, m'havia deixat l'economia, com que això no va... Però bueno, no és massa. Quantes dones continuen anant a reunions? Quantes dones, o sigui, afiliades potser que estiguin en alguns sectors, depèn del tipus de feines, però quantes dones estan militant? O sigui, encara estem molt lluny de tot això. Per tant, la poca presència femenina, sobretot poca presència de militància. I sempre ens plantegem el mateix. Què passa? Qui es queda a casa amb els fills i les filles? Qui es fa càrrec? Les companyes deien abans mares, no? Ha recaigut un altre cop sobre les dones. Per què? Perquè estan lluitant per l'educació dels seus fills i filles, no? Si tinguessin que anar a fer potser xerrades, potser serien els homes, revertiria, no? I després, jo penso que encara ens falta molt treball, amb la poca importància i la poca valoració que es dona dintre del sindicalisme revolucionari a tota la lluita feminista. Molt poca, o sigui, podem nosaltres com a sindicalisme revolucionari aprovar que sí que és veritat, jo què sé, doncs, que el dia 25 de novembre és el dia contra la violència de gènere, que estem en contra de totes les situacions d'agressions, no? En contra de la violència masclista o la violència sexual, la violència de gènere, tota la que vulguem. Es fa i recolzem com a sindicat. Quanta gent estem al carrer? Quantes persones estem al carrer lluitant per això? Dones i poques també, eh? I la resta? I la resta de persones integrants d'aquest sindicalisme revolucionari? S'ho han cregut de veritat? O és un tema de dones? Total, com que és un tema de les feministes aquestes que cada vegada són més radicals? Bueno, és que no sé ni si tenim que signar-ho, no? O, en el millor dels casos, doncs mira, deleguem en què potser amb algun sindicat o amb algun ente tenim la Secretaria de Gènere i amb això ens quedem coberts i tan contents, no? La Secretaria de Gènere i fem, no?, com ha fet el govern del PSOE ara, no?, que ha fet el cupo de dones i creiem que perquè n'hi ha moltes dones, no?, és un govern feminista, més lluny del que, no? Per tant, sí que és veritat, a veure, per ser una mica positiva, què hem aconseguit? Hem aconseguit que ens hem implicat, per què? Perquè les dones ens han tornat a remengar, perquè és veritat que tot un sector de dones joves, amb el qual jo penso i veig a les meves companyes d'ensenyament, per exemple, aquestes dones joves, i aquestes dones joves que van sortir el 8 de març, però molt joves, amb 20 anys fins i tot, que s'estan empoderant i que sort a la força d'elles continuarem lluitant i continuarem treballant, però ens falta encara aquesta coordinació o aquest treball conjunt amb el moviment feminista, que sembla també que sigui un ente que era part, que com que no té res a veure amb el sindicalisme. No és veritat. La majoria de dones que estem en el moviment feminista, lluitant des de la coordinadora feminista i des del moviment feminista, de la xarxa feminista, des de fa molts anys, la majoria són dones
que estem sindicades o estan en alguna entitat social, política. Vale? Llavors, sembla com si hi hagués un desfase, no? No estem junts. Sí, estem junts, estem fent per la mateixa causa, no? I aquí ens falta fer conscient, no? Fer conscient a totes aquestes persones que estan en un sindicalisme que la lluita feminista forma part, perquè forma part del món laboral, del món social i del món personal, i no podem deslligar-ho. Sí que és veritat que aquest 8 de març ha sigut una bestialitat de, en positiu, de dones que s'han empoderat, de també homes que ens han fet costat, evidentment, i que tota una lluita, però aquesta lluita, després van haver al cap d'un mes una manifestació en contra de tots els pressupostos que s'havien fet, i perdoneu, si el 8 de març havíem arribat a ser, no sé quin número havien dit, 2 milions de persones al carrer, l'altre dia eren 2.000. D'on està tot aquest tant per cent que ens faltava, no? Sí que és veritat que dintre les empreses s'està treballant, sobretot en moltes empreses, evidentment impulsat per dones que estan treballant en aquestes empreses, per treballar en plans d'igualtat, per treballar en protocols d'assetjament a nivell laboral, de protocol a nivell d'assetjament, d'assetjament laboral, i ara últimament s'està començant a treballar en protocols d'assetjament sexual, perquè tot el, és el que està passant en el cas de la manada, no s'està entenent, no és una agressió, sinó, i llavors això se li diu a nivell jurídic, l'altre dia ens ho explicaven, assetjament sexual, però és que això també pot passar en el món laboral, llavors això s'està treballant amb aquests protocols. Això s'està començant a fer, però ens queda molta feina que jo no ho dic en negatiu, sinó perquè continuem encoratjant-nos, veig que n'hi ha dones joves, el qual és sempre molt positiu, no? I què ens falta? Doncs que tota aquesta lluita, aquesta força que vam aconseguir el 8 de març, no la deixen de banda, sinó que continuem caminant. Que tothom tinguem una consciència clara de lo que és la lluita feminista, i amb el tothom, estic dient tothom, homes i dones, perquè com no anem conjuntament de la mà, nosaltres soles no podem fer res, podem fer molta força, però necessitem que la resta dels companys estiguin amb nosaltres. Més participació i més coordinació, treballar més des del món laboral en tot el tema envers agressions i assetjament, treballar amb totes les empreses per aconseguir aquests plans d'igualtat i tots aquests protocols, i inclús dintre les pròpies organitzacions, que ara sabem que s'està parlant de totes les organitzacions llibertàries, autogestionades, d'esquerres, etc, etc, que caldria potser a vegades també protocols, protocols, perquè a vegades pel fet que sigui per aconseguir, jo m'agrada molt lemes que s'estan donant, i sé que a Gràcia, per exemple, s'està donant molta, volem espais segurs, volem espais segurs per les dones en tots aquests espais, i canals de comunicació i col·laboració amb el moviment feminista. Llavors torno a dir que jo havia començat dient, doncs fer una crida a aquest sindicalisme revolucionari a començar a lluitar per aquest camí, a començar a creure que la lluita feminista forma part de la vida nostra.